Chico, ¿dónde vais, chicos? ¿Dónde vais? Nombre Irene, chicos. Jo sóc el Gerard i és l'Arnau i venim a veure el nostre amic, l'Axel Fiestas, el del Cielo. Claro, yo soy Batman, tío. Por aquí sin reserva no se puede entrar, chicos. ¿Tenéis reserva o no? No sé. Sin reserva no se puede entrar, chicos. Perdona, podem passar? Ah, sí, claro. Gràcies. Què és això, tio? Tienen reserva. Ostres. A veure, disculpa, venim a veure l'Àxel, que ens han dit que és el rei del contingut i el necessitem sí o sí. Nah, aquí solo hay un rey y está en la puerta. Dintra, fora. Dintra, fora. Y vosotras es que deu fora, nois. Però que és un moment, A veure si hem de fer usufructe indebit de la violència, nois. No. A veure, però has mirat si estem a la llista o no? Arnau i Gerard, Sí. un moment. Venga, endavant, nois, que l'Àlex està esperant. Vale, merci, va. Merci. Perdona, ets l'Àxel Fiestas? El del Cielo. Benvinguts al meu reialme. Si us plau, seieu. Perfecte. Mira, veníem per saber com poder fer contingut per promocionar els Premis Networking. Oi, Arnau? Sí, busquem el millor contingut, però és que anem una mica perduts. El millor contingut, dius? Nois, som dins d'un contingut. Aquest vídeo ja és una promo. Esteu creant màgia. No us n'esteu ni adonant. Escolteu-me bé. Els Premis Networking han de transmetre festa, energia, connexió. No només reconèixer els millors del sector. Hem de demostrar que aquí fem xarxa. Però no la xarxa avorrida de les típiques networking. Aquí hem de demostrar que creem i teixim connexions comercials, creatives i extracurriculars. Ja m'entens. D'acord, però com ho transmetem? Fàcil! Festa, colors vibrants, autenticitat. Feu vídeos que semblin improvisats, però que estiguin treballats al detall. I que la gent s'assabenti que els Premis Networking són la cita obligatòria d'aquest any. I ja està. Doncs ens fiquem a crear contingut i llestos, no? No? Us falta el més important, saber per quins canals ho promocionareu. Els autèntics experts són el jovent que està ballant aquí fora. Promocioneu això a les unis, si voleu omplir aquest lloc. Iapa, jo ja us he donat prou d'informació. Espero que tots aquests consells us hagin servit. I ara, caminant que gerundi. Crec que es deia així.